Hola, bon dia. Benvinguts a Llívins. Doncs la persona que vingui a Llívins coneixerà un cell de muntanya, únic aquí a la Cerdanya, completament diferent. Fem una viticultura ecològica de muntanya, però que això dona peu, si més no, a uns vins amb una identitat pròpia. Sí, hem fet un tast, hem provat diferents vins, ens han ensenyat a olorar, a veure, que el blanc de neu és que m'ha encantat, de veritat. Hola, bon dia, benvinguts a la casa de pagès Maspó. Qui vingui a Maspó trobarà un espai natural dintre de quasi al centre de Puigcerdà. Els hostes que ens visiten poden gaudir d'una de les nostres 4 habitacions, que són superlluminoses, superconfortables. És una masia, una casa de pagès, però autèntica, molt a prop del poble. L'esmorzar, quan ens hem llevat, és que ha sigut un espectacle. Tot el nostre esmorzar és producte local, de proximitat, molta cosa feta a casa. El lloc és perfecte.